Pues la veritat que ha sigut una experiència com si estiguérem a casa, ens han cuidat superbé, no ens ha faltat de res i el públic d'allí és super exagerat, donen foc des del primer moment fins al final. O sigui que és una experiència superbonica i tant de bo tornar a repetir, la veritat. Sí, és un festival que ha estat organitzat tot per dones i la veritat és que les artistes que estàvem allà eren de França, de Londres, de Rússia i no me'n recordo més, però érem en plan una barreja de països i tot és superguai, un nivellazo que flipes i mare de Déu, tenien una força que flipes, sí. Estem prou contentes de com ha eixit el CD i teníem moltes ganes de treure-la a la llum perquè ha sigut Malèfica com la meva psicòloga, no? I he esquadrinyat tot el que sentia, tant bo com roí, i ha sigut una experiència brutal, no? Que la gent agafa les cançons i se les du al seu terreny. Malèfica representa per a mi, no? Pues, dualitat, no? De que la gent, no? Se pensa ja que nosaltres, no? Haver tingut una experiència i la gent no saber de lo que ha passat, no? Ja te tatxen com la mala i realment no eres la mala, sinó que ja t'han etiquetat com eres la mala, però aquesta gent no sap per què. Deixen que m'expresse i que te conte la meva experiència, no? I poder jo alliberar-me de tot, no? Perquè sempre te tallen les ales i no te deixen llibertat per a fer el que vulguis. Pues va ser en plan que teníem una idea, no, en la ment de barrejar moltes coses artístiques, tant la fotografia com la caracterització i també el que és l'animació. I realment va ser en plan que teníem ja amics i companys que ja les teníem en plan anem a treballar amb elles perquè tenen un potencial que flipes i tot el que va ser el fet de fer la fotografia, la caracterització i això del conjunt va ser especial, se ho vam passar superbé i el treball en conjunt entre totes va ser especial. Per mi Malèfica era com si fos la meva psicòloga, no? I volia expressar en cada cançó els meus estats d'ànims que he passat des que tinc coneixement fins ara. I volia pues, això, pues, expressar tot el que jo sentís a la música i el que no és a la música, sinó en general a la meva vida. Sí que és cert que això no era molt conscient, no, d'aquest estil vaig a dir això, sinó que va sorgir a soles i era un poquet, no, una experiència de ma vida de les que més se m'han quedat o se m'han quedat guardades, pues, també expressar-les a la resta perquè són coses que no les donem importància en aquest moment, però després quan aquesta persona la conta diu hòstia, pues a mi també m'ha passat el mateix i o sigui, he sentit el mateix jo que sé, en aquesta època o en aquesta experiència de ma vida i jo que sé, en plan volia treure tot per fora. M'he ix a soles perquè, clar, jo m'he criat amb el valencià i el castellà conjuntament, ma mare és valenciana i mon pare és de família manxega i són dos idiomes que són mateix per a mi, aleshores moltes vegades jo estic parlant en el dia a dia i sense voler estic mesclant coses però perquè me ve inconscientment, o sigui, volia transmetre tot el que faig en ma vida, no? El que me passa en ma vida en les cançons i és totalment natural, com és. Jo crec que des del primer moment que van contactar totes, va eixir a soles tot, va rodar i crec que ens estimem totes. Jo crec que en general tot és el nostre treball i estar treballant amb els pedaços d'artistes que ixen en el meu CD és un lujo i un regal i estic super contenta i eternament agraïda de poder fer-me un treball amb elles i cançons i el que siga, saps? O sigui, que estic regalant i moltíssimes gràcies a totes. Jo crec que no tindria límits perquè a mi m'agrada treballar amb qualsevol artista que s'estime el seu treball i que tinga, jo què sé,
els seus ideals sobretot, no? I jo crec que no li diria que no a qualsevol artista que volguera fer qualsevol locura, la veritat. Sobretot, amor-amistat, que és amb Arnau i Mireia, és que és tal qual, o sigui, és que el respecte i l'amor que tenim els tres, o sigui, i no nosaltres, sinó a la resta, no? Que tenim aquest respecte a lo que fem, al treball que tenim cadascuna, i jo crec que és tal qual el que reflexem en la lletra. Va ser emocions trobades perquè va ser una barreja de tot, no? Perquè en el meu institut m'ha passat coses bones i m'ha passat coses males i jo crec que això volia jo també reflectar-lo, no? de la meva experiència que vaig tindre en aquest institut, no? I sobretot els meus professors, que el que me va ajudar concretament va ser el meu professor de valencià, que va ser el que realment va ser també els meus referents, no? En l'institut i poder col·laborar conjuntament després de ja ser exalumna va ser molt emotiu i sobretot parlar de coses que realment ens ha passat a tots a nivells més grans o més xicotets, no? I de reflexar que el bullying està encara i que el que n'hi ha que fer és ajudar a totes les persones encara que no ho diguen, no? Però sempre es veu, no? Les coses que passen al voltant i erradicar aquestes situacions perquè és que aquesta persona no saps quan va explotar o quan va necessitar ajuda, no? Jo el primer que faig és passar perquè darrere d'un ordinador tots s'envalentonem. A la cara pocs ho diuen i jo crec que el que n'hi ha que fer és passar, perquè si ens calfem el cap, pues al final anem a sugestionar i aquestes persones en veritat que fan això no tenen personalitat, sincerament, i el que tenen que fer és deixar aquest odi a part perquè l'únic que condueix és a coses ruïnes. Pues que s'ajunte sempre amb gent que vulgui coses bones, no? Que vulgui superar-se, que tinga aquesta inquietud de fer el que siga, saps? De no tindre barreres i que endavant, que s'ajunten amb gent bona, sobretot, que no s'ajunten amb gent que realment no els va a fer bé i que tiren cap endavant, que facin pinya i que s'apoyen en els seus amics. Les famílies mos veiem pronter i amb ganes d'estar totes juntes i donar-nos foc i visca la terreta.